Consulta de psicología Luchi Martín. Yo podía con todo y sin darme cuenta cargaba con pequeños problemas que no acababa de resolver sobre mi conciencia o mi inconsciencia. Empecé a sentirme mal y decidí pedir ayuda. Me sentí escuchada, acogida, comprendida. Aprendí diferentes maneras de afrontar mis conflictos. Aprendí sobre todo de mí misma con la ayuda y las pautas de mi psicóloga. ¿Y tú? ¿A qué esperas a sentirte bien? Llama cuando me necesites. Membres de l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil de Sant Andreu de la Barca aprofiten hores del seu temps lliure i d'esbarjo per continuar formant-se. Estar al dia a dia per ajudar la població i per ajudar el màxim possible que puguem. Aquesta setmana ha tocat posar a punt els coneixements d'utilització d'extintors en conats d'incendi. És la primera vegada per mi que ho faig i superbé, superbé. Sí que estàs una mica nerviosa, però crec que són totalment necessàries. 7 voluntaris de la plantilla actual van dur a terme les pràctiques al pàrquing de l'Esplanada del Mercat Setmanal. Explicacions a càrrec del cap de l'Associació de Voluntaris, l'Albert Santos. El curs es va centrar en com s'ataca un foc amb un extintor, però sobretot quines són les posicions per poder sufocar-lo el més aviat possible i amb el menor producte possible. Cursos necessaris. Molt bé, ho portem. Bueno, és que més a més demanem més, el que passa que no podem més perquè no hi ha temps, tenen la nostra feina, però ens agrada moltíssim fer això. Encara que has de llevar-te a les 7 de dalt del matí, però és igual, tothom està aquí. La zona on es va dur a terme les activitats es va coordonar per seguretat i un rere l'altre els voluntaris van anar fent extinció del foc. En aquest cas, un foc controlat que s'anava generant. Poder actuar en un conat de foc a temps i fer-ho sabent el que es fa pot evitar de ben segur un incendi de dimensions més grans. Y yo cada vez que me preguntan cómo me entero de lo que pasa en el pueblo, ¿sabes lo que digo? ¿Qué? Puedes verlo en Facebook o Twitter, pero recuerda, te informas en Andalucía Televisión.